anem a conèixer ràpidament els continguts del Cròniques d'avui. Començarem amb un tema expositiu, extraordinari i extraterritorial, perquè ens anem a donar la volta al món a través de les màscares, darrere la màscara, la darrera exposició que hi ha a la sala Sergi Mas de Sant Julià de Lòria. I després passarem a parlar d'un tema que a mi m'encanta, que és la música, però no la música de qualsevol manera, la música d'una artista lauradiana, d'una jove, un jove talent lauradià, l'Eugènia Correia, que ens acompanyarà i ens explicarà no solament allò que ha fet, sinó allò que està preparant perquè molt aviat coneixem. Va, comencem amb el programa? Doncs vinga, va, que hi falta gent, que comenci Cròniques. Ja sabeu que ens agrada parlar d'exposicions i ens agrada passar de parlar de tot allò que passa per la sala Sergi Mas, que sol ser molt variat, molt diferent, però sempre gaudeix d'èxit. Allò que es diu ha réussi, l'acte ha tingut èxit absolut perquè la gent acaba passant per la sala. I avui us proposo veure un vídeo de l'expo Darrere la màscara, cultura, tradició i espectacle, de la col·lecció A la Siviento de Nacho Rovira. Veiem el reportatge. I si us anunciàvem el sumari del programa, que avui començaríem aquest programa, aquest Cròniques del mes de febrer, parlant de cultura, era veritat, perquè aquí no diríem mai mentides, Les podem canviar, modificar en funció de l'estat anímic dels convidats, però les veritats són com temples sempre aquí, I quan diguem que parlem de cultura és que parlem de cultura, i més exactament d'una exposició que es titula Darrere la màscara, cultura, tradició i espectacle, de la col·lecció A la Siviento de Nacho Rovira. I com qui podia venir a parlar d'aquesta exposició que està ja des del dia 26 de gener, està oberta i que durarà fins a març. Qui ens podia venir de la sala Sergi Mas? Jo us dono una idea. La lletra del seu nom comença per A i la darrera lletra del seu cognom acaba per T. És l'Anna Mangot. Com estàs, Anna? Hola, què tal? Benvinguda, com sempre. Gràcies. Anem a parlar de màscares. Parlem de màscares. Has vingut amb la màscara posada o treta, tu, avui? Jo sempre vaig amb la màscara treta. Sí, no? Soc molt transparent. Jo també. A vegades això em dona problemes, però bueno. Sí, però bueno, és el que hi ha. Avui en dia la màscara no és física, és virtual. Sí, és veritat. Anem a parlar de màscares, va. Què és aquesta exposició, Darrere la màscara? Doncs mira, aquesta exposició és, el punt de partida és una col·lecció privada, que es diu A la Siviento, del senyor Nacho Rovira, que té unes 133 màscares, sí? Si no vaig equivocada, déu-n'hi-do. D'arreu del món, de tots els continents. D'on és aquest continents. Senyor, Nacho Rovira? D'on és? És de Begur. Vale. I aquí de la seva col·lecció n'hem exposat 45. De les 45 hi ha 43 màscares i dos capgrossos, un xinès i un de Begur. Quan vam treballar amb ell al comissariat i la tria, perquè tots els continents estiguin representats i tots els tipus de materials estiguin representats i els tipus de festes a què estan lligades aquestes màscares estiguin representats, li vaig proposar que afegíssim màscares i capgrossos autòctons i li va semblar superbona idea. Li va agradar moltíssim que lliguéssim la seva col·lecció amb màscares andorranes. Llavors, a aquestes 45 peces s'hi han d'afegir 6 peces més, que hi ha els 4 capgrossos originals
realitzats pel Sergi Mas fa uns 45 anys, sí. Els primers que es van fer, que aquests ja no surten, sinó que el que surten ara ja són còpies, vale, aquests els tenen guardats la colla gegantera, i després hi ha les dues màscares de l'última ossa d'Ordino, l'ossa i l'osseta. Són màscares que s'han fet per preservar el cap d'ossa original, clar, que és molt antic, que és un, ja. Que és molt antic, és centenari, sí. I tenen por que se'ls hi faci malbé, s'ha conservat 100 anys, però clar, els hi fa cosa, i llavors han fet una còpia molt fidedigna, així tot botorut i com mal està, fet, com, tal com és, sí. Però ja amb fibra de vidre i tal, per un artesà mascarer. I també han fet un cap més petit, que és l'osseta, perquè hi ha molta demanda de nens de fer aquesta farsa. I a partir d'aquí parlem també doncs, de la farsa en camp, de la qual no podíem tenir el cap de l'ossa perquè la necessiten ara, no? I en canvi Ordino, com ho fan al desembre, pues sí que la podíem tenir. I també ens anava molt bé lligar-ho tot això perquè recentment, a últims d'any, les festes de l'os del Pirineu han sigut declarades Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, sí. Amb Ordino en camp i els tres pobles del Vallespí, que són Arles, Sant Vicenç, són tres pobles del Vallespí, ara no els recordo, però són d'aquí, del sud de França. Llavors, com que dins la col·lecció del Nacho la majoria de màscares estan relacionades amb festes i tradicions que són declarades Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, doncs clar, ens lligava superbé, perquè sobre aquestes que tenim aquí doncs, també estan lligades amb una festa que és Patrimoni Cultural Immaterial. Així que ens va quedar tot com molt rodonet, no? I a través de la màscara doncs, expliquem una mica qui és el Nacho, què és aquesta col·lecció i què fem aquí, autòcton, quines màscares tenim i tot això. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Val a dir que una màscara té molt simbolisme. Jo, per exemple, soc col·leccionista d'art africà, per exemple, i tinc moltes màscares africanes, per exemple, antigues, també des del segle XVIII. I són màscares que, per exemple, amb la cultura, per exemple, africana, quan feien una màscara, per exemple, tacada com de blanc, amb pigments blancs, volia dir que la persona aquella estava malalta i simbolitzava una persona malalta, per exemple. No? Les petites mascaretes que es portaven com a passaports, que eren com mini mascaretes que portaven la gent i eren com si fossin les tribus, no? Allò era com un salt conduït que podies entrar als altres poblats sense cap mena de problema. Té la seva cosa, no? Parlar de màscares. No és només un tema festiu, com podia ser el teatre xinès, que s'utilitzava només per representacions. Cada cultura l'ha fet servir d'una manera o d'una altra, no? Bueno, per això precisament l'exposició es diu així, darrere la màscara, perquè no és només la persona que ho porta, sinó que tot el que representa i el que hi ha darrere, i a quin ritual està lligada aquesta màscara, si és una festa, si és un carnaval, si és una festa religiosa, si és un ritual, una cerimònia per tenir una bona collita, fertilitat, etc. Clar, les màscares africanes, per exemple, que n'hi ha una, dos, tres, quatre, cinc, sis màscares africanes, de diferents llocs d'Àfrica, la majoria representen animals i els que no, els que representen persones, doncs estan lligades amb rituals de fertilitat de la terra, clar. O actes funeraris o matrimonis. Sí. En canvi, per exemple, tot el que és Sud-amèrica, doncs són festes moltes lligades a festes religioses que en un inici no eren catòliques, sinó que eren festes maies, sí. O festes asteques, sí, festes paganes, que les van cristianitzar i llavors tenen aquesta barreja de, potser la màscara representa un sant, però després quan els veu tots fargats amb la màscara i la disfressa i no sé què, dius, però aquest senyor va vestit d'asteca, no? Sí. I en canvi representa un Sant Sebastià, no? Per exemple. Vull dir que hi ha aquesta barreja. Barreja de cultures. Per exemple, hi ha una part que és Europa, hi ha unes màscares d'unes festes del sud d'Alemanya, uns carnavals del sud d'Alemanya que són molt famosos, no? En què hi ha un treball de... Les màscares són de fusta i hi ha diferents personatges, aquí n'hi ha algun, i després hi ha aquelles màscares tan famoses, per exemple, del poble de Berín, els peliqueiros, que són increïbles, de lo boniques que són i lo treballades que són. Bé, hi ha màscares de Portugal, hi ha màscares de molts llocs, d'Àsia, per exemple, hi ha màscares d'Indonèsia, de Bali, del Japó,
hi ha una màscara sí, de teatre japonès, eh? Hi ha molts. Moltíssims països representats, hi ha aquest cap gros que hem dit que era xinès, és un cap gros de lleó de l'any nou xinès, perquè durant l'any nou xinès surt el lleó i surt el drac, tenim un lleó, i és molt antiga, ara actualment són com molt colorides i molt de plàstic, diguéssim, sí, o molt, molt vale, efectistes, molt efectistes sí. I aquesta és molt antiga i és com de paper maixé, sí que té dorats i tal, però és un altre més sòbria, estil, no? Més sòbria, sí, una mica més sòbria. Hi ha una màscara, per exemple, del Nepal, sí. És a dir, que m'he intentat que es representés al màxim. L'únic continent que li manca en aquesta col·lecció, en el Nacho, és Oceania. Vale. Perquè la màscara que sempre ho explica, que ell vol aconseguir, sí, és una màscara d'una tribu del centre d'Austràlia, sí, i són caníbals. Clar. I anar fins allà, ja només anar fins allà, has d'anar amb un guia i tal per visitar-ho, ara ja no se't, arribar, no arribes, se't menges. Però sortir potser no surts. Jo crec que no se't mengen, però a sobre aconseguir la màscara, perquè el que sí que intenta sempre el senyor Rovira és que aquestes màscares siguin autèntiques, sí, clar, o sigui, clar, que no siguin un souvenir, no? No souvenir, que sí, siguin. I a més ell pren el compromís de que si algun dia en aquesta festa falta aquesta màscara, per lo que sigui, ell l'ha de deixar. Si dius, és que em falta una màscara perquè se'ns ha trencat, perquè se'n... Podeu disposar. Podeu disposar de la que jo tinc, perquè precisament per això, perquè és autèntica. No? Llavors, el que ha fet ara és, com que ell no coneixia res de les màscares d'aquí d'Andorra, del Principat, doncs va quedar fascinat per la màscara de la Ossa d'Ordino, i ha demanat a l'Associació Cultura Popular d'Ordino si pot tenir una rèplica. Vale. I han decidit que sí, i s'ha posat en contacte amb l'artesà masquerer que la va fer, i sembla ser per encomanar-li una, perquè va dir, és que clar, vull tenir també una màscara també d'Andorra, no? Clar, i que no n'hi ha tantes. I, bueno, que no n'hi ha tantes. També ha sigut molt bonic el muntatge, doncs, perquè quan estàvem muntant, clar, com aquella sala, la sala Sergi Mas, respira Sergi Mas, perquè hi ha el mural a l'escala, perquè hi ha una aquarela penjada no sé on, perquè la sala de sessions de la planta baixa, doncs molts mobles i bancs i tot estan fets per ell, tota la fusteria tal, i a sobre li portem els capgrossos, perquè va quedar fascinat i em va dir, porta'm a conèixer el Sergi Mas, el vull conèixer. Clar. I vam anar a conèixer el Sergi Mas. I el Sergi encantat. El Sergi encantat de la vida, clar. Encantat. Supercontent. Geni i figura. Eh? Sí, sí, molt content de que féssim aquesta exposició amb aquestes màscares i de conèixer el Nacho. Molt bé, no, no, molt bé, molt bé, molt bé. Clar, amb aquesta excusa de darrere la màscara d'aquesta exposició, on hi ha tants, bueno, menys Oceania, que ens ha quedat clar que no, la resta està gairebé tot representat, és gairebé anar a la sala Sergi Mas, es converteix ja com anar a Fitur. Sí, ja bueno, et dones un passeig pel món. Jo ho dic, que fas un viatge, sí, fas un viatge per tot el món, clar, perquè les màscares et transporten. Ah. Cada màscara té un codi QR en la seva peu d'obra, en allà sí que posa com es diu la màscara, quin país, de quin país és, qui l'ha fet i en quina festa es fa servir. Però si vols més informació, codi QR. Pues codi QR, i en allà vas a parar al catàleg oficial de la col·lecció i allà t'explica, doncs, aquesta festa, quan es fa, per què es fa, materials, quin origen té, etc, etc, etc. Hi ha materials de tota mena. No, no, molt bé. Hi ha màscares de fusta, hi ha màscares de metall, hi ha màscares de pell, hi ha màscares de paper maixé, de roba, i el que representen i tot, doncs hi ha màscares molt, molt, molt curioses. No, no, això fa gràcia, però ho dius, sense voler, només que indaguis mínimament darrere de cada cultura que està representada en aquella exposició, fas una a la volta al món. Exacte. No en 80 dies, perquè diria, escolta, que jo tinc vida i tinc família, eh? Que vull anar a sopar a casa, sí, si pot ser. Eh? Però sí que dones una volta pel món, de manera molt, molt lúdica, no? Sí. De manera molt lúdica. Quina, ara hi ha opinió personal, no? De tu te l'has vist, te l'has revist l'exposició al tort i a dret. Amb quina o quines et quedaries sobretot? D'aquelles que diguis, va, m'ha frapat aquest país, m'ha frapat aquest tipus de màscara, amb quines destacaries? Pues mira, per l'originalitat, per lo diferents, per lo... Mira, no sabria dir-te, perquè és que això és com dir-te els teus fills quin t'agrada més. Bueno, clar, sí, sí. Perquè sí, realment les màscares europees tenen un treball i una finesa, un treball de fusta, per exemple, increïble. Les màscares sud-americanes són
tremendament imaginatives, molt creatives, amb uns colors supervius. Les màscares africanes són pures. Són molt pures i són molt impressionants. Sí. I les màscares asiàtiques fan molt respecte. O sigui, te les mires i dius... Sí, no? Perquè t'imagines aquelles representacions... Tenen aquella serenor dels asiàtics amb tota la parafernàlia, perquè també són colorides, però tenen aquell pes. Saps? Sí. Vull dir que totes tenen... No sabria dir-te... Jo estic enamorada d'una... Perquè m'agrada l'estètica que té, vale? És que és la del cartell, vale. Vale? Que és un coiot, sí. Però és un coiot que té uns bigotis que són un art de Sant Martí, és una màscara mexicana. Però és que vull dir, no et diria em quedo amb aquesta, pues no. I també les nostres, vull dir, perquè la màscara d'Ordino és supercuriosa, és molt curiosa. I ja veiem que el mateix... No? Que la gent em diu, per què està tan mal feta? I els dic, no, mira, veus la foto? Perquè tenim allà l'explicació, veus la foto? Però aquesta és la de veritat, és una pell. De veritat. Ah, ostres, per això és així, no? Clar, clar. Vull dir que totes tenen... La seva història al darrere. La seva història al darrere, clar, saps? Clar, no podries dir, mira, em quedo amb aquesta o amb aquella, no? Però bueno, està molt bé que s'hagi pogut afegir, aquesta part andorrana, perquè clar, màscara-Andorra no és un binomi constant i indissoluble, perquè només tindríem aquest cas representatiu, no, pocs més, no? Potser dels arlequins hi hauria alguna cosa. Dels arlequins, perquè jo he estat... Sí. Que a mi m'agrada molt quan fem exposicions i això, clar, el Nacho em va dir, tu has fet molt els deures, clar. No et puc enganyar, perquè quasi tu saps tan bé com jo, perquè a mi m'agrada rascar, no? Indagar, informar-me i tal. I sí que vaig anar a parar a Canillo, vaig anar a parlar amb el Domènec i tal, perquè tradicionalment no hi ha cap foto ni res, però es parla, es diu... que duien una careta, duien una careta feta de vímet, vale? I que n'havien portat, que n'havien portat, però s'ha perdut això. Per això t'ho deia, perquè m'ha vingut al cap de seguida, jo també m'agrada investigar, ja ho saps, soc molt amant de l'Andorra d'abans, i tot el que escric sempre de l'Andorra d'abans, i m'ha sortit de seguida els arlequins de Canillo, no? Perquè havia sigut una festa on potser podia haver algun més semblant a una màscara. Sí, no? També s'ha perdut això, no, ningú ho recorda. Clar. I ningú, no tenim cap imatge ni res, però es diu que sí, que probablement portaven una màscara feta de... Bueno, com a mínim tenim vímet. La referència, Sí. Que ja és algo, ja és algo. El Sergi Mas diu que els padrins li havien explicat, clar. Però clar. Clar, els padrins li havien explicat amb ell que ja és un padrí molt gran. Padrí, padrí, però bueno. Però bueno, tot i així, doncs, bueno, hem rascat i llavors, bueno, vam tenir, perquè totes les exposicions que fem, doncs, tenen activitats al voltant. I vam fer una xerrada el dia 8 de febrer, que va venir el cap de colla dels Gegants de Sant Julià, va venir el Robert Lizarte, va venir l'Albert Roig i va venir el Roger Mas com a... participant de la confecció d'aquests capgrossos, perquè va dir, jo devia tenir uns 14 o 15 anys, i el meu pare em va dir, vinga tu, a fer un ganivet i comença aquí a tallar, vale? I ens van explicar una mica pues, l'origen d'aquests capgrossos, que van néixer a Xovall, per les festes de Xovall. Vale? Ara són de Sant Julià, però van néixer a Xovall. Tenen un mating. Exacte, i el Robert i l'Albert pues, ens van explicar una mica les seves festes i com ha sigut aquest procés de candidatura a la UNESCO. A final de mes tindrem el dia 24, tenim una activitat que es diu Què hi ha darrere la màscara, que és com una mena de joc de descoberta, és familiar, i és, en vez de que vingui els nens i els expliquem, mira aquesta màscara és de Mèxic, aquesta és de... sinó ells tenen com una, com un caller, no? On han de fer unes activitats, han d'anar a buscar... busca la màscara en forma de tigre i posa d'on és. Com una, gincana. Com una mena de gincana. I després, durant tot aquest temps, hem tingut obert un concurs de màscares, tant per infants com per joves i adults, amb un primer premi pels adults de 500 euros, i amb l'objectiu de que la màscara que surti guanyadora, si reuneix les característiques que el Nacho considera suficients per formar part de la col·lecció, pugui entrar a formar part de la col·lecció a la Sibiento. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt el dia 2 de març s'entreguen els premis. Molt bé, doncs bueno, enhorabona. Recordem horaris de visita. Fins al dia 2 de març. Sí, fins al 2 de març, l'exposició està oberta de dimarts a dissabte, de 10 a 1 i de 3 a 7. Molt bé. I si voleu fer una visita guiada amb un grup, el que sigui, doncs podeu escriure a info.salasergimas@comusantjulia.ad.
curtet, curtet. Sí, bueno, info.punt, ja no és cosa meva. Sala-sergimas, arroba, comusantjulià.ad. I si no, pues que truquin al 744-044. Molt bé. I que també els, també els informaran allà. Estem tenint moltes visites escolars, que és interessant. No sempre les exposicions que tenim potser són molt adequades, no? per les escoles, però, bueno, però aquesta sí. Aquesta sí, aquesta perquè a més és molt visual. No? Perquè bueno, si són més grans els hi pots explicar una sèrie de coses, sí. I si són més petits doncs et bases més amb l'estètica, amb els colors, sí. Amb els animals que s'hi representen, sí. Amb els personatges. Fixeu-vos. I sí. Ara bueno, que hem tingut el carnaval pel mig, doncs ha sigut una... Ja ho hem fet una mica en aquest sentit, aposta, eh? Doncs de sí. Tenir aquesta exposició de màscares a l'època sí. Del carnaval. Clar, no? Clar. Bueno, gràcies per haver-te tret la màscara davant nostre. Havíem d'acabar així, eh? Gràcies per haver-te tret la màscara, com sempre, per tenir-nos i apropar-nos a aquestes exposicions que la sala Sergi Mas cada cop ens sorprèn més, perquè sí que és veritat que són ben diferents unes d'altres, i això és el que dona aquesta riquesa, que la gent tingui ganes de tornar per la següent, no? Perquè quan acabes fent exposicions d'una temàtica molt similar, si te'n perds una no passa res. Clar. Quan són tan diferents, diuen, no me'n puc perdre, no té res a veure, l'he de veure. I ara per la ossa també aniran a veure aquesta màscara de la ossa, també cridarà molta gent d'Andorra, que no l'ha vist mai, la original. Sí, hi ha molta gent que no l'ha vist, molta gent que ha vingut i ha dit, és que no he pujat mai a Ordino, no l'he vist mai, no sabia, no sabia que eren patrimoni de la humanitat, o sigui... que també està bé fer aquesta mena de fusió i pedagogia bona, no? Difusió, sí. Nostra, que sí, és molt necessària. Estem d'acord. Sempre ho intentem que lligar una mica. El que, sí. Que ve sempre ho lliguem amb la pedagogia, amb el que tenim aquí. Sí, sí, i això penso que li dona valor afegit. A el que tenim aquí. Sí, sí, valor afegit, estem d'acord. Estem d'acord. Posar-ho en context andorrà. Exacte. No? I és bueno, el més interessant de les exposicions. Gràcies, com sempre, A Anna, vosaltres. Que vagi molt bé i torna't a posar la màscara quan vulguis. I nosaltres continuem. Segueix el programa. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. Ja sabeu que quan parlo d'artistes del país, a mi el cor se'm posa més gran. No sé, em brillen més els ulls i estic més feliç, em sento realitzat. I avui parlaré d'una artista que m'estimo molt, que és l'Eugènia Correia, que és una artista laurediana, que ens ha portat doncs, temes amb els quals ens ha fet somiar, com no us podeu imaginar, i que a sobre, quan li vaig dir que vindria al Cròniques a parlar una mica dels seus projectes i de la seva trajectòria professional, va i em crea un vídeo expressament pel nostre programa. Veiem-lo. Thank you.
tenia ganes d'arribar al segon reportatge d'aquest Cròniques de febrer. Per què? Perquè jo sempre que porto artistes del país sóc com una mica més feliç. Oi, mira, m'ha quedat amb rodolí. Quan porto artistes del país sóc una mica més feliç. Doncs és veritat, perquè tenim joves talents, molts joves talents al país, que cada vegada fan que ens sentim més orgullosos de ser andorrans, no? Perquè ens porten aquell art que està fet especialment per anar directe cap al cor. I avui, la convidada d'avui, que és l'Eugènia Correia, com estàs? Molt bé. Bueno, em fa molt de plaer tenir-te aquí, perquè tu ets una d'aquestes joves andorranes. Oi, moltíssimes gràcies. L'Aureliana, també. Sí, l'Aureliana. L'Aureliana, que està guanyant premi que hi ha, premi que s'emporta. Jo, això se li diu monopoli. S'intenta. Sí, però no està bé, està bé, eh? Està bé, està bé. Però això se li diu monopoli, eh? Si es presenta ella, doneu-vos per eliminats, perquè guanya ella. I em fa molt de plaer perquè l'últim que li van donar, jo estava de jurat, a més, sí, que va ser els Joves Talents Musicals, sí. I em va fer molta il·lusió quan em va tocar, diu, ara vindrà una noia que és de Sant Julià que canta, i quan la vaig veure vaig dir, ui, si ja la conec, si ja la conec. I mira, avui la tenim al programa perquè ens parli, no? Sí. Breument, ni que sigui d'aquesta trajectòria, que és una persona molt jove, però sí que té molt neguit. Ella és músic, però sobretot és compositora, també, no? També, crea, sí, els seus propis temes. També. I tenen molt èxit, sempre. No oblida mai aquesta vessant d'origen portuguès, també canta molt en portuguès, sí. però bueno, és una carrera jove, una carrera musical jove, però amb futur. I per això et portem aquí. Ai, jolín, moltíssimes gràcies. Perquè em parlis i que la gent et conegui millor. Sí. Quan comença l'Eugènia Correia a despuntar en el món de la música, amb les primeres composicions? Com comences? Realment, abans de compondre, començo amb el confinament. Començo un any abans del confinament a fer classes. O sigui, tu el teu inici gairebé el marca la Covid. Sí, perquè jo a la Covid ja cantava, però cantava només amb el meu profe de cant, amb el Juli, i ja està. I tenia molta vergonya, no sortia gaire, vull dir... I va ser com l'oportunitat per poder sortir, ensenyar què era el que feia als altres. I va ser, bueno, vaig sortir amb el piano, clar, i va ser el que em va... Bueno, la gent a partir d'allà ja em va començar a conèixer. Bueno, és molt guai. Sort n'hi ha, els que són joves diuen, és que el meu inici el marca la Covid, altres els hi marca la Segona Guerra Mundial, no? Però bueno, com a mínim ja sempre hi ha un punt que et marca la vida, no? Sí, està bé que sigui una cosa més, sí, recent, no? Sí, que és el 2020, que no fa no res, no? Però sí, és veritat, Aquesta, quantes vegades ho hem vist, això, Eugènia? D'artistes que són molt bons, però són desconeguts, sí, i aprofiten les xarxes vegades socials per donar-se, mira aquest xaval que és de Màlaga, com es diu, no em sortirà el nom, però és que jo sóc una mica dolent en música moderna, jo sóc dels clàssics, Tranquil. I a mi si em treus de Mozart, entres de Chopin, sí, i de Beethoven, ja estic mort. Però hi ha músics que s'han donat a conèixer a les xarxes socials i avui s'han, sí, fet un lloc prou important dins a les cases discogràfiques, musical, etcètera, etcètera. No? Moltíssim. Perquè s'ha d'aprofitar, sí, que tenim xarxes socials qualsevol i finestra, manera d'obrir-se. Sí. Sí, sí, jo vaig aprofitar el confinament, però també bé les xarxes socials, perquè va ser a partir d'allà que tu publiques un vídeo i no sé què, i dius, vinga, va, s'intentarà. I al final veus, ostres, que es va republicant i que al Facebook també i tal. La gent ho segueix, i et fa gràcia, me gusta. I vinga, i vas continuant. Molt bé, i, molt bé. El primer tema que composes, encara el recordes? Sí. De què anava? Ela, es diu. Ela. És un tema en portuguès, perquè sí, vivim aquí, però també bec de les dues cultures, de l'andorrana i de la portuguesa, ja que jo, bueno, intento fer una mica d'equilibri, i aquest tema és en portuguès. Molt bé. I va d'una nena... És com si li estigués parlant realment al meu jo del passat, a la meva nena interior, perquè em vaig trobar en un moment on vaig dir, ostres, m'agradaria composar una cançó, i de cop vaig dir, ostres, ja estic composant una cançó, vull dir, fa poc que vaig començar i ja estic composant una cançó. I va una mica sobre el pas del temps, que no ets el mateix que ahir, però tampoc el mateix que demà, perquè cada dia aprens una cosa nova, cada dia ets diferent al demà. Sí. Evoluciones. Sí, i també indirectament surt coses d'aquí d'Andorra, la muntanya, la naturalesa, algunes coses que... I si no m'equivoco, aquest tema, perquè amb aquesta senyoreta hem coincidit molt. Sí. Fora de les càmeres, sí, també, sí, molt. Sí. Perquè
quan hi ha, ja no només amb concursos, sinó quan ha hagut manifestacions culturals importants, ella ha tingut el seu espai, i em sembla molt bé que es reconeguin els artistes del país, que és una cosa que ens hauríem de marcar tots aquí a casa nostra, sobretot els polítics, com una obligació, no? Donar i difondre i donar possibilitats i oportunitats, sí, als artistes de casa nostra, no? Que és el més bonic que hi ha i el més agraït, no? Però sí que en un sopar que vam estar junts, que hi havia una fadista molt important, que tu recordaràs ara qui era, vas tenir l'oportunitat de cantar davant d'ella, sí, i de molta gent més, que hi havia també del va món ser, de la... Va ser, fuf, sí, sí. Molt bonic, i sé que ella, com els grans, que és una dona molt coneguda. És una passada. Podem dir qui és, no? Sí, digue-ho. La Cuca Roseta. La Cuca Roseta, sí. Va fer un concert extraordinari i vam estar sopant després plegats. I aquesta senyora va tenir que fer, aquesta senyoreta va tenir que fer un petit concert amb peces, sí, seves. Sé que vas cantar aquesta cançó. I sí, la Cuca Roseta, com les grans artistes de veritat, perfil baix, low profile, que diuen els americans, modesta, senzilla, assequible, increïble, i grandíssima, sí, cantant, va unir-se a ella, i hi ha un vídeo que aquest el guardaràs tota la teva vida. És com increïble. Està cantant amb el Julio Iglesias, no sé, és com, saps? És una passada. I em va fer molta il·lusió que passés això, amb aquell, sí, sopar. I jo era amb aquell sopar, o sigui que a més puc donar fe com un notari, perquè jo hi era i ho vaig gravar. Va ser bonic. Va ser una il·lusió. No? Aquests moments són bonics, són molt bonics. Quan ve un president d'un govern i que et facin cantar, no? Sí. Tot això fa que es reconegui la teva feina, però clar, amb aquesta senyoreta, abans d'entrar al programa d'avui, jo no sóc aquí per donar consells, ni molt menys, però només pels anys ja li puc donar algun, no? Però només pels anys, per l'experiència. Res més, perquè sóc ruc de mena. Però bueno, bona persona. Ruc de mena, però bona persona. Que ja està bé, com bé. La meva padrina deia, diu, mentre siguis bona persona, ja dona està, igual, no? Clar. I jo li he dit sempre que, desgraciadament, i ho dic des de la vessant de periodista, perdó, que se m'ha anat per l'altra banda. Quan hi ha talent, no hi ha constància. Com que ja tinc el talent, ja no ja estudio, està, no, no, sí, ja surt sol. I els que no tenen, a vegades, quan hi ha constància, no hi ha talent. Clar, si hi ha talent i hi ha constància, l'èxit és garantit. Jolín, sí. I tu tens talent i em consta que ets una dona constant. S'intenta. A què tens treballar. Por? A què tens por? Uf, és molta incertesa en, bueno, aquest món. Entres i no saps que et trobaràs mai ni... ni mai saps què serà de tu en un futur, sí, i això fa molta impressió, saps? És una carrera bastant complicada. Però bueno, ja s'anirà veient conforme anem fent feina i ojalà i espero que tot surti bé i que puguem... Sortirà. Tu pensa que la llei de l'atracció diu que si et focalitzes cap allò que t'agrada, és només qüestió de temps, només. Paciència, cal. Paciència, sí, i molta feina. I molta constància i molt treball. I pensar que els temes, doncs, que siguin el més bonics possible, no? Sí. Perquè la gent digui, m'agraden els temes que fa l'Eugènia. Parlant de temes, jo ara et faré una cosa que dius, és lleig fer-ho fer en directe i a capella, però vale, m'encantaria, i si no em maten els tècnics i em donen permís, Manu, tinc el teu permís? M'encantaria que ens poguessis fer ni que fos un tastet d'algun tema teu, així a capella. Perquè veieu els temes que composa. Ai, i el sentiment amb el qual els interpreta. Cantaré una part de la cançó Ela, vale, que és aquesta mare. Cançó, sí, perquè aquesta cançó la vaig publicar... Ela és ella en portuguès. És ella en portuguès, sí, Ela. Però si no passaria la Ela, no la malaltia, eh? No, veure, eh? Ella en portuguès, sí. Ela. I la vaig publicar el 13 d'octubre, a més va coincidir que va ser divendres 13 i vaig dir, bueno, ha d'anar divendres bé segur. 13, perquè... Ha d'anar bé segur, sí, molt bé. Bueno, com sona? Va, vinga, ens quedarem tots. Em fa una mica de... Ara així, a capella. I voar, i soñar, i viver, na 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 na, na na na. I voar, i soñar, i cantar, na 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 na, na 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 na. Que bonic! Gràcies! Ai, Colin. Ha sigut com? Escolta, sóc un privilegiat, Jo això ho he fet amb cantants d'òpera també, i dius, saps que allò que tenir a un pam,
la compositora i, a més a més, la intèrpret, i com tanca els ulls, no? Jo m'hi fixo molt quan sou creadors dels propis vostres temes, no? Et dones compte quan estan interpretant que tanquen els ulls, que es posen allà, que es transporten, no?, a una altra dimensió, que fugen dels focus, de l'escenari, del públic, de la gent, del soroll i dels problemes quotidians, no? És el que em passa. I pum, i somies, no? Te n'oblides, sí. A més, sempre vaig amb el piano. Llavors... És veritat? Allà on vas amb el piano. Sí, vaig amb el piano. Si canto sense el piano, puc fer-ho, però sento que em falta... Tens veritat. Sento que em falta algo. I quan sí que em poso amb el piano, sento que, uf, com que t'oblides que estan els altres i que t'estan sentint, estàs com amb una bombolla i te n'oblides totalment. I t'has donat compte d'una cosa, i això t'ho dic també perquè n'he vist tants, i dels bons, els he gaudit sempre. Quan es posa el cor d'aquesta manera, com ha fet ara amb aquests segonets d'interpretació, que tanca els ulls, que es concentra perquè surti la veu el més bonica possible i que el missatge arribi directament al cor dels que escolten, tu somies, però fas somiar. Jolín, que guai. I això és el bonic. Fer somiar avui a la gent no té preu. Perquè estem en un temps complicat. Sí. Hi ha molta incertesa a nivell laboral, hi ha molta incertesa. El problema de l'habitatge, el problema social, el problema de si ens integrem o no a Europa, que sí que és... Tots són problemes, sempre. No? De que si una recessió econòmica que està en portes, el temps que no neva, sequia, restriccions... Tots són problemes, no? I penses, si algú és capaç de tant en tant, en l'art que sigui, però en la música sobretot, d'aturar les ments que estan més preocupades i fer-les somiar durant un momentet, només per això t'hem de donar les gràcies. Jolín, gràcies. No, és veritat. Bueno, amor i paciència, tot funciona. Clar que sí. Això ho diuen. Parlem de projectes, va. Quins projectes tens ara en ment o què estàs... Ara estic estudiant a Barcelona. Bueno, això és fonamental. Estic al taller de músics, estic fent 2 anys de preparació. Molt bé. És el meu primer any, per després poder-me presentar les proves del superior, entrar i fer els 4 anys de carrera. Molt bé. En principi tinc idea de fer interpretació, tot agafant el meu instrument, que és la veu, primer principal, i després el segon instrument, el piano. Molt bé. I ara, ja que vaig treure aquest tema que es diu Ela, sí que tinc altres temes que penso gravar més endavant. Però estan allà, estan aquí. Sí, vull dir, jo vaig fent, però vaig gravant-los a part per tenir-los jo i per tenir la idea, però sí que els gravaré d'aquí uns anys, perquè ara estic centrada estudiant realment. Però el projecte principal ara és fer un videoclip d'aquest tema. Molt bé. I per això també tenim aquí a l'Héctor Romance, que és una passada. Aquest home és, realment és indescriptible, tot el que ha fet i tot el que fa, i estem preparant el dossier per fer algo realment xulo i perquè el govern, el comú, ens puguin donar subvencions, ens puguin ajudar per... Molt bé. Aquesta realització. Clar, els somnis són bonics, però si no hi ha la part més materialista, no acaba de funcionar. No només es viu de somnis. No? No. Però sí que és veritat que, bueno, s'ha d'agrair, perquè ja saps que sempre que portem un convidat per desenvolupar el reportatge que hem vist, el reportatge que hem vist ha sigut una espècie de videoclip xulo que ens ha muntat expressament pel programa. Sí, al taller de músics, a més. O sigui que doble agraïment, que la pobra hagués dit, no sé si com un videoclip teu, perquè seria xulo. No, te'n crearé un d'especial. Això no té preu. Home, gràcies, de veritat. Per favor, gràcies. Hem d'estar a l'altura. I a la gent ja ho heu gaudit abans de sentir-nos, no? Però bueno, com a mínim teniu aquí l'artífex d'aquest videoclip tan xulo. I bueno, doncs aquests projectes, que no descansis amb els somnis, no els aparquis. Estudiar, evidentment, els fonaments d'una casa han de ser sòlids. Sí, I l'estudi és el que et dona el fonament més sòlid. Ja pots construir. Però, a banda de... Tenir les teves coses a part. No deixis la composició. Mai. No deixis aquests somnis, no deixis lo de... Ja no dic el videoclip, el disc, si pot ser aviat, el disc. No el deixis, que hi ha molta gent que estic segur que estaria contentíssima de saber que has tret un disc. Jolín. I jo t'obligaré a que siguem el primer mitjà de comunicació on vinguis a presentar-lo. Perfecte, doncs serà així. Que ens farà molt il·lusió i ens portaràs un tema sencer, si vols, sí. I serà un plaer. Però... Jolín, quina il·lusió. Et desitgem moltíssima sort. Moltíssimes gràcies. Moltíssima sort. Com diuen a França, molta merda, molta merda, molta merda.
ja ho dic també, sempre quan venen gent del món de l'escenari, la merda ha de sortir, sempre, sí, no? Sempre. Diguen, bona sort, no? Jolín, I que bueno, que aquests petits somnis, aquests temes que encara tenim aquí al cap, que ens ballen o que ens despertem de matinada i ens ve una melodia o una lletra, doncs que puguem posar-los negre sobre blanc sí. A poc, no? Sí, I que els puguem escoltar. Que segur que coincidirem aviat sí, amb un altre acte clar i segur que sí. Tornaràs a cantar i tornarem a fer una xerradeta a part, com sempre fem. Jolín, que I a més he tingut la sort, no solament d'escoltar-la en molts llocs, sinó a més he tingut la sort de que a vegades, amb aquests sopars, acaba seient al meu costat. Sí, sí, sí. I bueno, sí. Ens passem la nit. Parlant. Que sí? Ens posem el dia, Això va bé. Doncs mira, gràcies de veritat per haver vingut avui, Eugènia. Moltíssimes gràcies a tu, Alfred. Que vagi molt bé la teva carrera. Que ets una dona jove, però no perds les ganes. I això, això serà mai. Així. Jolín. I desitgem ojalà. Que així sigui. I tant de bo nosaltres ho puguem publicitar, que voldrà dir que estem fent-nos ressò dels teus èxits. Vale? Moltíssimes gràcies. Sort, èxit i molta música. Clar que sí. I fins aquí el programa d'avui. A mi em sap greu i a mi m'agradaria continuar 3 hores més, però ja sabeu que els temps a televisió són els que són i els temes són els que són. Però tranquils. Que aviat tornarem, com sempre, amb temes amb aquest regust de l'Euradià que sempre li donem i aquells culturals o no que ens acompanyen sempre perquè la vida a l'Euradià és una vida molt dinàmica. Com sempre, fins a llavors, sigueu bons!